I arran de la denúncia feta pel municipi de Montuïri sobre el finançament del Bombers de Mallorca, el Consell crearà una comissió per redactar un nou conveni. Així s'ha compromès la presidenta Francina Armengol davant el batlle Jaume Bauçà. I és que els municipis volen deixar de pagar l'1% del seu pressupost per aquest servei, ja que creuen que no és de la seva competència. L'objectiu de la comissió, que no es marca terminis, serà modificar el conveni que l'any 84 van signar Consell i Municipis per finançar el cos de bombers. Fins i tot el debat es pot ampliar per replantejar-se l'ordenació del servei.